Estem aquí a Xerigots, a Vilafranca del Penedès, per motiu de la 18a edició del concurs Lactium. I aquest any el que fem és endur-nos a l'arreu de Catalunya, amb 9 localitzacions diferents. Aquesta idea de moure'ns ens ha permès arribar absolutament a tots aquests jurats que abans no podien ser-hi i sobretot, i el més important, a donar visibilitat a altres indrets a Catalunya que també tenen tradició formatgera. Aquí a Xerigots estem en la sessió número 3, hem passat ja per Montmínic a Barcelona, després vam anar a Reus, al Colmador Giner. En aquesta sessió d'avui tastarem les pastes dures de cabra, de coagulació enzimàtica. És una de les categories més nombroses. En aquest cas, avui estem envoltats de 22 formatges que haurà de tastar un equip de 8 jurats. Com que és molt de formatge, el que farem és desdoblar-los en 2 equips de 4, que tastarà cada un d'ells 11 formatges, dels quals hauran de treure 3 finalistes cadascú, hauran de posar en coneixement de l'altra taula quins són els seus 3 escollits, hauran de tornar-los a tastar i entre tots treure un or i una plata. Doncs en total, en aquest On Tour, haurem acabat tastant 160 formatges que estan repartits en 13 categories. Com ja és tradició, el dia 3 de maig, dintre del marc de la fira, allà un gran jurat serà l'encarregat de triar de tots aquests ors el millor formatge català Lactium de l'any 2025. Així doncs, us esperem a Vic, els que vulgueu ser-hi, el 3 i el 4 de maig, com sempre al Parc Jaume Balmes.